Hola, bona tarda a tothom. Bones, jo sóc la Núria i comencem avui a l'últim directe de la campanya Time to Move 2023. Aquesta setmana és el tercer directe que fem dintre de la campanya, que ja és el quart any que fem. Mentre fem una miqueta de temps que us aneu connectant i que es quadrin els retards que a vegades passen amb els directes, abans de convidar a la Maia, us explico una miqueta que el mes d'octubre és el mes del Time to Move. Nosaltres, com a punt de la xarxa Eurodesk, organitzem aquests tres dies, tres directes, en el que us acostem el testimoni de tres joves de la Garrotxa que estan vivint o que han viscut diferents projectes de mobilitat internacional i que ens expliquen la seva experiència. Per tant, aquest dimarts vam entrevistar l'Emma Sánchez, que ens va explicar la seva experiència en un camp de treball internacional per menors. Ahir vam parlar amb la Miriam Berni, des de Berlín, que està fent un Erasmus universitari. I avui, ara mateix, d'aquí a uns segons, connectarem amb la Maia, que aquest estiu ha estat a Finlàndia fent un voluntariat col·laboratiu. Val? Per tant, anem ja a convidar a la Maia. A veure, no sé si... Maia, no sé si ja estàs connectada. Val, si no... Quan puguis l'acceptes. Ja us aneu unint algunes persones. Em sembla que... Hola. Aquí la Maia. Hola, Maia! No et veig, però et sento. Em veus, tu? Sí. I em sents? Sí? Perfecte. Val, doncs... Val, Maia, sisplau, et vols presentar tu una miqueta? Ens expliques quants anys tens, d'on ets, quin projecte de mobilitat internacional has fet? Sí, em dic Maia, tinc 18 anys, soc d'Olot i vaig fer un workaway a Finlàndia aquest estiu. Val, no és la primera experiència de mobilitat internacional que has fet, que no? No. Val. També vaig fer l'any passat a Alemanya. Vale. Perfecte, Maia. Explica'ns una mica d'on neix la idea de fer aquest, en concret, el voluntariat col·laboratiu. Com et va néixer la idea de fer aquest projecte? Aquest de Finlàndia? Sí. Pues, com ja havia fet, o sigui, l'any passat ja havia anat a Alemanya i em va agradar molt. Llavors, pues, vaig voler com continuar fent altres coses i vaig escollir Finlàndia perquè, o sigui, segueix sent dintre Europa, però és com més lluny i és com més, no sé, més diferent. I, bueno, no sé, vaig entrar a la web i vaig buscar projectes i pues, aquest de Finlàndia és com el que em va cridar més l'atenció. Val, perfecte. Explica'ns, sisplau, una mica què és un voluntariat col·laboratiu, perquè ho conegui la gent que ens està escoltant i que no ha sentit mai què és un projecte d'aquests. Bé, bueno, és com tu ofereixes com hores de feina, en plan vas com a la casa d'una altra persona o d'una família i a canvi de tu aportar doncs, ajuda i feina et donen allotjament i menjar. Val. I quins són els requisits per poder-hi participar, potser una edat mínima, etc. No hi ha cap requisit de llenguatge ni de tenir experiència prèvia. L'únic que et demanen ser major d'edat, o sigui, tenir 18 anys. Vale. I com funciona? Com vas buscar el projecte? Com vas decidir el que volies fer? Bueno, hi ha com diverses aplicacions o webs que són com portals que doncs allà hi ha molts de projectes de molts de llocs. Llavors, en plan, el cas de festa has de registrar, que normalment has de pagar entre 20 o 50 euros, que és com una subscripció per un any. I doncs, amb aquesta subscripció és com que pots posar-te en contacte amb qui vols anar a fer el voluntariat, o sigui, amb la gent que t'acolliria. Llavors, és com has d'anar mirant doncs, totes les propostes que hi ha i doncs
et poses en contacte amb la persona i acordeu les dates i tot. Val, i d'aquestes diferents plataformes que dius que existeixen, amb qui no ho vas fer tu? Una que es diu Workaway. Val, i et va resultar fàcil? És a dir, et vas decidir per Workaway perquè era més fàcil el tràmit o la gestió o perquè t'interessava més el projecte i el voluntariat? Perquè m'interessava més el projecte, però sí, va ser molt fàcil. Vaig contactar com amb tres o quatre que m'interessaven i vaig obtenir resposta molt ràpid, llavors només va ser doncs, posar-nos d'acord. Vale, perfecte. Ens pots explicar a quins països es pot fer un voluntariat col·laboratiu, si ho saps? Es pot fer a tot el món, però sí que, o sigui, bueno, a mi m'han recomanat començar com per Europa, perquè és com més fàcil amb tot el dels papers i tot això. Però sí, es pot fer a tot el món. Vale. I a nivell de despesa econòmica, quin cost té? Què et va suposar o què cobreix el cost? Ens explicaves que hi ha com un import que seria com un registre, Sí, o no? sigui, aquest registre, llavors, en plan, depèn una mica de cada projecte, però normalment t'han de donar l'allotjament i el menjar. O sigui, l'únic que has de pagar tu és com arribar fins allà. Llavors, allà en té cobert. Vale. A nivell de com més administratiu, els tràmits que necessites fer, quina documentació, necessites contractar alguna assegurança, tens algun requisit obligatori d'aquest tipus? Per Europa normalment et demanen la targeta sanitària europea, que això ja és com que t'entra com bastant. I llavors, o sigui, a mi no em van demanar cap assegurança ni res, però potser en algun te n'ofereixen alguna i si no te la pots fer. Vale. I en el teu projecte, en què consistia? Què havies de fer? Només la targeta sanitària europea. Val, però no, em referia al projecte en si, en què consistia? Les tasques i el que havies Era de fer. com una casa molt gran al mig del bosc i hi havia com una granja i un hort. Llavors també hi havia nens de la família i el que havia de fer era pues, estar amb els nens, cuidar els animals, alimentar-los, estar a l'hort. Algun dia també ajudar, o sigui, amb les feines de casa, netejar i tot això. Val. Eres tu sola, per tant, com a voluntària o hi havia més voluntaris alhora? Hi havia una altra voluntària que ja hi era, o sigui, portava més temps. Vale. I una mica així com el teu dia a dia, les activitats que feies, si tenies temps lliure per tu o si era quantes hores més o menys dedicaves a les tasques que havies de dedicar i més o menys com distribuïes els horaris, els dies de la setmana. El que a mi em demanaven eren 5 hores al dia durant 5 dies de la setmana. Llavors, doncs, si tenia molt de temps lliure, normalment començava com aviat, alguns dies a les 7 o a les 9, i gairebé sempre començava amb els animals, o sigui, a la granja, llavors alguna cosa a l'hort, i més, o sigui, més cap al final era estar més amb els nens, jugar amb els nens i això, i llavors totes les tardes doncs, les tenia lliures, que algun dia amb la família doncs, em portaven a algun lloc o fèiem alguna activitat. I pel teu compte també et podies bellugar o anar on te volguessis? Sí, tenia la possibilitat, però com que era com una casa que estava molt allunyada, o sigui, estava com molt lluny o sigui, de la ciutat i no hi havia transport públic, llavors era com difícil, però si els hi demanava que em portessin, doncs, això. Val. Però aquestes característiques, això de que estigués allunyat, que fos una casa més o menys aïllada, així, ho sabies prèviament quan vas decidir el projecte? Sí. Vale. Perfecte. Ens has dit que no hi ha un idioma o que no et requereixen un nivell d'idioma concret, però tu quin idioma utilitzaves? Nosaltres parlàvem en anglès. Vale. I el finès te n'ensenyava, no l'has pogut practicar o va ser massa poc temps i és massa difícil? Alguna cosa, però no. Vale. No sé, així com a nivell personal i per la gent que pugui interessar-li un projecte d'aquest tipus, què t'ha aportat o què t'emportes d'aquesta experiència? No sé, és com una cosa que et dona com molta llibertat també, com estar com molt lluny i fer com una cosa tu sol.
I no sé, o sigui, t'emportes moltes experiències noves i pots conèixer moltes cultures i moltes coses diferents que poder aquí no hagués fet. Llavors també tota la gent que coneixes, els altres voluntaris i tot això. I... Per tant, Diu? repetiries? T'agradaria repetir una experiència així? I en el teu cas, Maia, que venies de fer un altre projecte diferent, però també un voluntariat a nivell de mobilitat internacional, amb quin et quedes? Són molt diferents l'un de l'altre? Sí, són bastant diferents. No sé quina escolliria perquè o sigui, és com comparar dues coses molt diferents. O sigui, una era com molt llarga durada i era com sempre una rutina i pues, l'últim era 2 setmanes i era com que feia coses diferents. Llavors els dos m'han agradat molt. Els No sabria escollir. agradat, els dos els repetiries, doncs. Val. Doncs, així per últim, quin consell donaries a les persones que es puguin estar plantejant que aquesta opció els hi atrau? Quin consell donaries i què recomanaries a les persones que s'ho plantegin? Bueno, jo els recomanaria que ho fessin perquè o sigui, al cap i a la fi és una cosa que et pot aportar moltes coses i o sigui, tampoc, o sigui, és com que si t'apuntes, pues, ho fas, però tampoc és com que estàs molt obligat que si no t'agrada, doncs a qualsevol moment doncs, pots marxar, llavors és millor intentar-ho. I no sé, de consell, anar-hi amb ganes i estar com obert de ment, en plan, no fer-te com expectatives que poder no seran, en plan, vas aviam què et trobes. Anar com obertament. Molt bé. Molt bé, Maia. Doncs moltíssimes gràcies. Entenc que tu ja has encetat, ja tens un parell o tres d'experiències de mobilitat internacional al darrere i no sé si tens intenció de seguir-ne sumant més. Sí. Sí, eh? Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies per la teva participació i per la teva ajuda, per la teva informació, que segur que és molt útil per joves que es puguin plantejar fer-ho. Res. Gràcies, Maia. Fins aviat. Adeu. Adéu. Doncs amb la Maia acabem el tercer directe, l'últim d'aquesta campanya Time to Move del 2023. Recordar-vos que bueno, em sembla que no tenim cap pregunta, que no? No. Doncs no tenim preguntes dels que us heu anat unint, però per qui li interessi recuperar qualsevol dels tres directes que hem fet aquesta setmana, sapigueu que els teniu penjats en el nostre perfil d'Instagram, Garrotxa Jove, que també els hem penjat i els tenim tots, tant els d'aquesta edició com els de les edicions anteriors, en el nostre canal de YouTube, que és Garrotxa Jove, també. I res més, afegir que sapigueu que la Garrotxa som punt Eurodesk, de la xarxa Eurodesk, que tenim una tècnica, que és la Cris Riera, tècnica referent en temes de mobilitat internacional. Qualsevol jove de la comarca que estigui interessat en qualsevol dels projectes de mobilitat internacional, podeu contactar amb nosaltres i amb la Cris per fer un assessorament i ella us explica totes les possibilitats. I per últim, només dir també que a la web garrotxajove.cat, ja a l'apartat de mobilitat internacional, teniu moltíssima informació de tot el que hi ha disponible. Concretament del que hem parlat avui també hi ha un apartat i de tots els directes que hem anat fent. Res més, fins aquí. Moltes gràcies a tothom per veure'ns. Fins aviat.